amb aigua totalment bruta, taca a les altres 3 persones. Oh, no! Hòstia, però quin puta que em va parir, imbècil tros de quan i un fill de la gran fruita, però en quin moment se t'ha passat pel cap? Calma. Ah, que els va matricular! Vols que el matem ja? Que el matem, el que vull és netejar-me l'armadura, quin fàstic! El podem netejar amb la seva pell. Perdoneu-me. Trec un mocador i em començo a netejar compulsivament l'armadura, en plan, la mare que em va venir, només em faltava això. Agafa el barret i l'aspira. Ai, no, bona barret. Quin fàstic, vés a saber la de microbiòtica que pot haver-hi dins d'aquests braçals. Vols que entrem a la casa de les portes a veure si trobem una sala amb protocol No! de neteja? Només em faltaria això. Ja n'he tingut prou de la sala de les portes. Ostres, disculpeu-me, Si ara disculpeu-me. Jo et disculpo, però ells no et disculparan la vida. M'han tirat uns enemics que tenia. Mira que em jubilo la setmana que ve, És que... Aquesta història em sona. Sí, ja són 4. Sí, us jubileu també. Ojalà. No, Bueno, però depèn de també com ens va surti. llançar. Serà el cor de lleó, un don cor de lleó. No n'he sentit a parlar en la vida. D'acord. Era una goblin. Amb el nom que té en cor de lleó segur que era més net que la goblin aquella que tenia al laboratori fet un fàstic. Per què li deixaves tu tindre-ho així? I uns collons amb bamba si em vaig fer un fart de netejar que no me'l pagaré en la vida. Però bueno, això és una altra història que t'explicarem un dia d'aquests. Dia 9 del bas de 1519. He conegut un home molt estrany. Porta una armadura molt lluent i no para de queixar-se. Però què collons li agafa? Veurem com avança tot plegat. Perdoneu, estava parlant amb altre, oi? Però que ets periodista o què collons? Que tens un diari? No, em dic Sir Not Gorkle. Soc detectiu privat. Home, vol dir que com a mínim respecte a aquests dos vas amb una mica ben vestit, no? No, gràcies per tacar-me de cap a peus, però com a mínim portes una camisa blanca. Cosa que denota que no ets una persona que tendeix a embrutar-se en el seu dia a La dia. veritat és que m'agrada fer net i polit, a mi, si pot ser. Bueno, és mal que hi ha algun dels dits de front. Si està com una col. Sí, que el que passa és que, clar, m'han tirat... Com vau arribar vosaltres aquí? On estem? D'una canonada. Una canonada. Aigua! Aigua, collons, sí que és llarga. No, ens van disparar amb un canó. Ostres, Ara que dius canonada, saps quina diferència hi ha entre una casa i aquest enllà un cor? en cor de lleó. Un cor de lleó. Eh, Que la casa té tuberies i canyeries i enllà un cor les tuberies i les canyeries.